Restaurant Can Cabassa, especialitzat en bodes i convencions, els ofereix una alta qualitat en un entorn immillorable, on gaudiran dels millors productes de mercat en diferents menjadors que van des de 15 fins a 500 comensals. Disposem de jardins i piscina, com també d'una carpa per a bodes civils. Visiti Can Cabassa, Avinguda Montserrat Roig, darrere l'Hospital General. Ja pot fer la seva reserva pel sopar de cap d'any. L'orquestra Caramba i la nostra discoteca obrirà l'any amb molta marxa fins a les 5 de la matinada, amb barra lliure tota la nit i fi de festa amb xocolata amb xurros.